Hola a tots i a totes, com ja sabeu. Em dic Lia Estefania Amador López, soc de l'Institut Pere Ribot de primer A. Jo sóc l'Arcai Isquer Batiste i sóc de l'Institut Viratge, de segon B. Avui, quan hem arribat, hem començat dinant, ens hem menjat unes pizzas, després hem anat a fer una dinàmica per trencar el gel, més tard hem vingut aquí a Can Jorba i ens hem dividit en comissions, hem parlat del que farem a la festa major i quan acabem el Consell. Després hem fet aquí ens hem ficat cara a cara i hem fet un break que ha sigut fixar-nos amb l'altra persona que teníem davant en un minut, després girar-nos, canviar 3 coses, tornar-nos a girar i veure la diferència de l'altra persona. Un cop fet això, hem ficat totes les coses en comú i hem fet votacions sobre què podíem fer d'activitats.